L'església de Sant Jaume Apòstol es troba inclosa en el catàleg de béns i espais protegits de la Pobla de Vallbona, com a bé de rellevància local. L'acord entre el consistori i la parròquia es va signar a finals de juliol i permetrà organitzar visites en horari de matí i de vesprada, ja que l'objectiu és promocionar el patrimoni cultural de l'església Sant Jaume Apòstol. El que hem fet és un conveni per ajudar a la restauració de les pintures, no la restauració de les pintures, sinó el que no vagi més la degeneració de les pintures, llevant les humitats que tenen i evitant mals majors, i després doncs, a poc ja s'anirà fent veient en la gent que ho entén i que ho sap, el que és com anar ja emprenent la restauració. I el conveni és doncs, donar a conèixer des de la parròquia i des de l'Ajuntament, hem firmat per a que hi hagi uns horaris de visites i uns per a que la gent pugui conèixer el que té i com ho tenim. La primitiva església medieval va ser construïda en estil gòtic i adornada amb pintures murals de gòtic lineal de finals del segle XIV. Pel que fa al valor artístic, l'església de Sant Jaume compta amb obres pictòriques de gran interès, entre les quals destaquen les pintures murals gòtiques compostes pel Naixement, l'Adoració de Reis Mags, la Mare de Déu de l'Anunciació i els Sants Hill Senen Yabdó. S'intervindrà sobre la humitat del mur per evitar els danys que causa les pintures gòtiques i s'eliminaran els elements impropis. S'han atorgat les llicències pertinents i les intervencions compten amb l'aprovació del Servei de Patrimoni de la Conselleria de Cultura. El que hem fet avui ha sigut signar un conveni que el que fa regular tot un procés de visites a través del qual la gent podrà visitar les pintures després de la seva restauració en un règim de visites fora d'horari de culte. De manera que des de l'Ajuntament promourem visites guiades a l'Església per explicar què són les pintures i el valor patrimonial que tenen dins del nostre municipi, i ho farem a través d'un horari que acabem de conveniar, dilluns a dissabte, de 10 a 1 i de 5 a 8. L'acord permetrà la visita guiada a qualsevol ciutadà en diferents horaris, ja que fins ara només es podia visitar de manera individual en horari de culte. Una primera intervenció que s'hauria de culminar en un futur, ja que ara les pintures no patiran cap intervenció de manera directa. A partir del 15 de setembre començaran amb la retirada d'elements impropis i d'humitat que estan afectant directament a les pintures. Les pintures no se van a tocar, les pintures se rehabilitaran en una fase posterior, i l'Església a començar a fer és treballar per a que la humitat actual no li faci més mal a les pintures. El gran valor cultural i artístic dels elements gòtics de l'Església ha fet que tant per part de la parròquia com de l'Ajuntament s'hagi considerat prioritari donar a conèixer els seus béns. Uns béns de gran rellevància artística. Tant les pintures gòtiques com el retaule del Sant Jaume Pelegrí són dos elements del nostre patrimoni que a partir d'ara podran ser admirats per la gent amb un horari estable i que ajudarà a donar a conèixer i a promocionar aquestes obres d'art.